L'Ajuntament de Castelló de Rugat manifesta la seva condemna pels assassinats masclistes. El nombre de víctimes mortals de violència de gènere en Espanya a data de 13 de novembre de 2020 és de 41 dones i 23 menors òrfes. 1.074 víctimes mortals de violència de gènere des de l'1 de gener de 2003, data en la que comença a comptabilitzar-se. Una mitjana de 63 dones moren cada any per aquesta lacra. Les telefonades als centres dona dels familiars i persones pròximes a les víctimes de violència masclista creixen un 36% amb el confinament. Durant els primers 15 dies de l'estat d'alarma s'han rebut 2.333 telefonades, un 14% més que en la primera quinzena de març. La violència de gènere és global, sense fronteres, sense distinció, contra totes les dones, només per ser dona. És un problema social i polític que ens afecta a totes, consolidat sobre el rol masculí-femení, sobre la desigualtat econòmica, sobre l'amor romàntic i sobre la mercantilització dels cossos de les dones, des de la publicitat als ventres de lloguer, la pornografia i el sistema prostitucional. La justícia patriarcal no ofereix justícia per a les dones, dues vegades víctimes, primer per l'agressor o agressors i després del sistema que ho permet. El sistema judicial reprodueix les estructures patriarcals, invisibilitza les violències masclistes i no protegeix suficientment ni les dones que pateixen violència ni les seues criatures. La violència contra les dones i les xiquetes és una violació dels drets humans i fem una crida a tota la societat a no justificar-la de cap forma i a mostrar tolerància zero. Les dones que pateixen violència, les maltractades i els menors al seu càrrec necessiten el nostre suport i la nostra solidaritat. Perquè la violència contra les dones és responsabilitat de qui l'exerceix i no de qui la pateix. Perquè cap dona ha de ser maltractada. Perquè la societat no pot protegir ni justificar els maltractadors i els agressors. Cap agressió masclista sense resposta. En l'Ajuntament de Castelló de Rugat diem no a la violència masclista.